Tomato Assassin! Benvingut, assassin. T'estava esperant. Calla, bocamoll, i baixa d'una vegada! Així realment és veritat el que deia el teu pare. Vinga, ensenya'm del que ets capaç. Com vulguis! Sí, ets fort, banana, molt fort. Es nota que ets fill del Tomato Assassin. Sembla que has arribat fins aquí, gràcies a les seves fases. No estic per tonteries, Carrot. Si el que et preocupa és que utilitzi l'espasa Assassin, pots estar ben tranquil. Penso destruir-te amb les meves mans! Molt bé, m'agrada aquesta actitud, pallasso. M'emociones. Fins ara només t'has enfrontat a certs inferiors. Aquí la cosa canvia. Aquí jo sóc el número 1. Això està per veure, malparit! Ja!